Proves específiques d'accés al cicle final de muntanya mitjana. El material que es necessita és el següent. Roba de muntanya adequada, tèrmica i impermeable, per si cal fer la prova en condicions meteorològiques adverses. Botes de muntanya tipus 3, amb protecció de turmell i sol adherent. Una motxilla amb un pes mínim de 10 quilos i la capacitat suficient per transportar el material i l'equip personal. Brúixola. Cartografia de la zona aportada per l'organització. Beguda i menjar suficient. Farmaciola individual. Protecció solar i pel fred. Llapis. Important, cal que tot aquest material especificat sigui homologat. La prova es desenvolupa en dues parts. La primera és una prova de progressió i resistència per terreny de baixa muntanya i muntanya mitjana. La persona aspirant, carregada amb una motxilla de 10 quilos mínim, completarà un recorregut de muntanya mitjana no avalisat, amb un desnivell positiu acumulat de 1.500 metres i un mínim de 15 quilòmetres de terreny variat, realitzant els trams acotats al llarg del recorregut i dins del temps establert per la comissió avaluadora. Els trams acotats són 5 com a mínim. Una zona de blocs. Una pendent ascendent d'herba. Un descens d'herba. Una grimpada ascendent i descendent d'un ressalt rocós de nivell 1 d'escalada. Criteris d'avaluació. La superació de l'itinerari de muntanya pel terreny variat no avalisat de 1.500 metres de desnivell positiu acumulat i un mínim de 15 quilòmetres. La superació de l'itinerari marcat en un temps inferior o igual a l'establert per la comissió avaluadora. S'ha portat la motxilla durant tot l'itinerari, mantenint el pes mínim de 10 quilos durant tot el recorregut. La segona és una prova d'orientació, on l'aspirant ha de carregar una motxilla amb un pes mínim de 10 quilos i completar un circuit d'orientació per muntanya mitjana, amb un mínim de 5 balises i un màxim de 6 quilòmetres de distància real per terreny variat. Criteris d'avaluació. S'ha superat un circuit d'orientació per terreny variat de muntanya mitjana amb un mínim de 5 balises i un màxim de 6 quilòmetres de distància real utilitzant les tècniques d'orientació adients i respectant els protocols de seguretat. S'ha superat l'itinerari marcat en un temps inferior o igual a l'establert per la comissió avaluadora. S'han localitzat totes les balises. S'ha portat la motxilla durant tot l'itinerari, mantenint el pes mínim de 10 quilos durant tot el recorregut. S'ha superat l'itinerari marcat per la comissió avaluadora i calculat a partir de les següents variables. Mitjana aritmètica dels temps realitzats per 3 obridors que realitzen el recorregut en les mateixes condicions de materials i motxilla que els aspirants, incrementat a criteri de la comissió avaluadora en un màxim d'un 15%.